diari, ràdio, web... Carles Guinyart, d'Iniciativa, va començar el seu Política de Cafè responent breument un qüestionari personal. Amb aquestes preguntes ràpides van poder saber que el candidat escolta Catalunya Ràdio, malgrat que Manel Fuentes no l'acaba de convèncer. També ens va recomanar el llibre Indigneu-vos, on es promou el moviment i la reacció popular. Les xarxes socials com Facebook o Twitter també van fer el seguiment en directe de la conversa al Tarambana. Guinyart va dictar el seu propi tuit. L'alcalde de Llinars està molt enfadat. Ja s'ho farà. Després de la tertúlia, de definir els altres candidats breument i posar un adjectiu adient a personatges com Pep Guardiola, va ser el torn de fer la porra secreta de les eleccions. Els pronòstics de cada candidat es guardaran en secret fins al dia dels resultats. I va arribar el torn de les preguntes al més estil concurs sobre Cardedeu. Carles Guinyart va superar el qüestionari amb fort èxit. A quin mes de cada any es celebra el Car de Terror? Un cicle de cinema de terror fantàstic. De terror i fantàstic. Aquí els invocats. Novembre? Molt bé. Quants arcs té la porxada de l'Ajuntament? 4. No, en té 7. I per acabar, el candidat va haver d'inventar-se una corranda de Manel. La calamanda diu la propaganda que per la nit no pot dormir i que dóna la tabarra amb el mail a les 5 del matí. Ens ha costat d'ajuda arribar fins aquí? Va, una...